Bueno, l'important és comprar productes de proximitat o quilòmetre zero, és que sabrem sobretot qui els fa, no? Però tindrem productes molt poc viatjats i sobretot molt bons. I haurem encarit menys el viatge, haurem encarit menys molts processos que jo crec que hi sortirem tots guanyant. En el meu cas tinc hort al costat de casa meva, evidentment no tot l'any agafo l'hort de casa meva, però quan tinc els tomàquets de casa meva, quan tinc els pèsols de casa meva, quan tinc els calçots, doncs evidentment faig servir aquests. Però després el que faig realment és poder dir que d'allò d'allà al costat, que no és quilòmetre zero, és menys que zero, perquè la gent ho ha vist quan ha entrat per la porta, la gent s'ho troba al plat. I quan vosaltres, en un dels vostres espais, doncs creieu en un producte de proximitat que és de la vora, doncs en aquest cas els formatges del costat de Vic, doncs jo crec que això feu un valor, feu marca i feu país, que això és important.